Hola, jo sóc Alba i per a finalitzar amb els nostres vídeos sobre jocs tradicionals, avui ens trobem al Museu d'Història de València per tal de parlar-vos sobre les taves. Sabies que des de l'antiguitat s'utilitzen les taves d'alguns animals per a la pràctica de diferents jocs infantils o d'atzar? Fins i tot es conserven escultures, pintures i diferents objectes com àmfores en els quals es representen jugadors i jugadores de taves. A les taves es juga tradicionalment amb un os de la cama d'un corder, encara que a dia d'avui les peces es fan de plàstic. Les taves són més grosses per les vores i fines pels laterals. Com qualsevol joc tradicional, ha variat la manera de jugar al llarg de la història. S'arreplegaven les 5 taves i es llançaven a terra. La tava roja s'arreplega i es llança a l'aire. Mentre la tava roja està a l'aire, el jugador tracta d'agafar la resta de taves del terra amb la mateixa mà amb la qual ha llançat la tava roja, i fent-ho d'una en una. No val arrossegar-les i agafar-les totes a la vegada. El jugador tracta d'agafar el màxim nombre de taves en cada tirada, però no es pot caure cap, perquè si no passa el torn al següent jugador. Guanya la persona que arreplegue totes les taves amb el menor nombre d'intents. Esperem que vos hagi agradat el vídeo i si voleu conèixer més coses sobre la història de la nostra ciutat, recordeu que sempre podeu visitar el Museu d'Història de València.